Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Benvinguts a una nova secció de Paper i Píxels que es diu Biblioteques i Llibreries. Avui vull presentar-vos una de les meves llibreries preferides de València, que és la llibreria antiquària Rafael Solaz. El que vull fer és anar fins a la plaça de l'Ajuntament i dirigir-vos en línia recta cap a la plaça de la Reina. El tram de carrer Sant Vicent que uneix les dues places, si vos passeu a la vorera de l'esquerra, podeu girar per un carrer que es diu Sant Fernando, que comunica amb la llotja, en els baixos del número 7 del qual podeu trobar la llibreria antiquària Rafael Solaz. Reben llibres, per exemple, d'herències o de donacions o de pisos que ja es tanquen perquè ha mort la persona que hi vivia i la família dona els llibres, o compra-venda. Si teniu llibres antics podeu anar a vendre'ls i vos diran quin és el seu valor, segons l'edició, el lloc de l'any, la conservació, si és una sèrie estan tots els volums, o podeu també anar a comprar. Si aneu a comprar podeu fer diverses coses. Podeu anar a explorar la llibreria i trobar perles amagades simplement mirant prestatge per prestatge que tenen, o podeu directament anar a preguntar-li al llibreter. Rafa, m'interessen estos temes, i que vos diga o bé què tenen d'aixòs temes dins de la llibreria, o a mesura que vagin adquirint volums nous, que vos els aparten per informar-vos de si vos interessen o no. Hi ha gent que sol passar per allí i els diuen les novetats que n'hi ha sobre els temes que solen buscar. Si els interessen se l'emporten a casa i si no, no. És una llibreria molt familiar, trobareu allí a diversos membres de la família, són molt amables tots, jo recomano molt que aneu per la llibreria en si i pel personal que hi treballa perquè és un lloc preciós. Rafa té un prestatge que és d'edicions del Quijote i allí jo esperava trobar versions del llibre. El que no esperava era trobar un llibre que em paregué molt interessant i que em vaig emportar a casa, òbviament, que és Los refranes del Quijote. Este volum el que té són tots els refranys que es van anomenant al llarg del llibre explicats. El que he fet és fer una visita, gravar un xicotet vídeo perquè pugueu veure què us esteu perdent. M'acompanyeu?